crec en la revolució. La revolució és, va unit a la història de la humanitat. Però jo crec que el fet sol de llegir sempre és una revolta. Venim de Bolonya, venim de tornar a comunicar la campanya del regal del llibre als nens i nenes que fan 6 anys i per complementar i de manera molt solemne doncs, a la fira de llibre infantil i juvenil aquí a Mollerussa. Molt interessant que la paraula revolució pels infants no tingui un significat negatiu, sinó que es vegi com una possibilitat d'evolucionar, de créixer, d'aprendre, etc. A Catalunya ara n'estem fent una d'extraordinària, que és la revolució del nostre alliberament nacional, o sigui, el nostre dret a fer un país nou, una república nova, i això és molt, molt revolucionari. Home, el canvi continu és l'evolució, eh? I jo crec que contínuament ens hem de... Però quan la societat, les circumstàncies possibiliten una revolució que ens faci anar endavant, crec que s'ha d'aprofitar, i per tant, quan no és continu també. No? Un llibre que em va revoltar va ser precisament un llibre de poemes de mort d'en Constantí Cavafis, que em va fer canviar moltes estructures mentals i que jo vaig fer servir, malgrat que era un poema d'amor, la majoria vaig fer servir un dels seus poemes, l'Ítaca, per fer el viatge a Ítaca. I crec que s'ha de dir que no, molt, molt, molt sovint, a excepció amb el referèndum, que hem de dir que sí. Que el nen algun dia comenci a dir no és tan important com que digui que sí, per dir-ho d'una manera. No? I jo crec que és un moment determinant. Per mi ho va ser. Evidentment que hi crec. No només hi crec, sinó que intento participar en totes aquelles causes i bones causes que requereixen de quelcom més que no pas dir que hi estàs a favor. Per tant, activisme i revolució. La gallineta. La gallineta del Lluís Llach. No per sistema, no. Jo penso que s'ha de fer que la política i les revolucions no passen només pel dir que no. Passen per la disconformitat, que no sempre s'encarna a través del món.
crec que les grans revolucions sempre comencen amb petits canvis, canvis individuals que per la suma de tots els individus acaben esdevenint un canvi col·lectiu, però no hi pot haver canvi col·lectiu sense una transformació individual. Ui, que difícil, perquè són molts. Jo penso que la lectura és una gran revolució, també individual, i que pot ser col·lectiva quan justament ens ha transformat a cadascun de nosaltres i intentem canviar el nostre entorn. Si n'hagués de dir un seria molt injusta, però moltes vegades vaig a un dels meus clàssics preferits, que és l'Èdip rei de Sòfocles, que és una història de grans revolucions individuals i que també generen una revolució col·lectiva. Trio la cançó de Fer camí, de la Maria Mercè Marçal, que vol representar, no, tot de gent que pugi a la seva barca, de fer un trajecte nou i diferent, que crec que s'ha de dir que no, però jo en sé poc de dir que no. I això que hi ha un poema de la Montserrat Abelló que es diu "I aprenc a dir que no". A la teoria me'l sé molt, però a la pràctica em costa.